locals. El resultat de la jornada. I començarem aquest repàs de resultats en aquesta primera catalana en el seu grup primer, on en aquest cap de setmana hem arribat a la jornada 19 i tenim els següents resultats. Joventut Lloret 0, Caldes de Montbui 3, Bescanó 1, Mollet 1, Can Gibert 1, Banyoles 0, trobem també el Parets 2, Castellà 0, empat a 3 entre l'Argentona i el Montcada, Sant Joan Atlètic Montcada 2, Torelló 2, Tossa Unió 4, Granollers 2 i Torroella 1, Roses 0. Així les coses, la classificació que la trobem encapçalada per, en aquest cas, el Sant Joan Atlètic Montcada amb 36 punts, empatat amb l'Argentona 36, 3 punts tan sols s'ha situat el Tossa amb 33, el Parets quart amb 31, cinquè és el Granollers amb 28, per darrere sisè el Can Gibert amb 27, la Joventut Lloret en setè lloc amb 26 punts, el Torroella, que és ja vuitè amb 26 també, el Banyoles, que és novè amb 26 punts, el Castellà, desè amb 25, en 11è lloc trobem el Mollet amb 25 punts, 12è lloc pel Bescanó amb 24, 13è és el Caldes de Montbui amb 22, 14è el Torelló amb 21, 15è lloc pel Montcada amb 14 i amb 5 punts tancant el Roses en 16a posició. La propera jornada d'aquesta primera catalana serà ja la número 20 i tindrà els següents enfrontaments del proper cap de setmana. Són aquests, Joventut Lloret, Tossa, Torelló, Torroella, Roses, Argentona. També trobarem el Castellà, Sant Joan Atlètic Montcada, Montcada, Bescanó, Mollet, Granollers, Caldes de Montbui, Can Gibert i també tindrem el Banyoles davant del Parets. Aquesta jornada, doncs, que serà el proper cap de setmana. Anirem ja a la segona catalana en el seu grup primer. En aquesta segona catalana també jornada 19 amb els següents guarismes: Farners 2, Begur 4, Escola de Futbol Bos de Tosca 3, Abadesenc 3, el Sant Jaume d'Olot B 0, Fornells 3, Palafrugell 3, Calonja 3, el Calaguidor 4, Sauleda 2. També tenim l'Escola de Futbol Bos de Tosca 0, Sporting Vidarenca 2, Vilablareix 4, Blanes 3 i el Porqueres 1, Quart 0. Anem a repassar més la classificació, en aquest cas, d'aquesta segona catalana en el seu grup primer. Està encapçalada una setmana més pel Sant Jaume d'Olot B amb 38, a 2 punts tan sols. Segon s'ha situat el Fornells amb 36, tercer l'Escola de Futbol Bos de Tosca amb 34. Per darrere tenim en quart lloc el Blanes amb 33 punts, cinquè és el Porqueres també amb 33, en sisè lloc trobem ja el Vilablareix amb 31 punts, amb 30 l'Sporting Vidarenca, en vuitè lloc trobem el Begur amb 27 punts, novè és l'Abadesenc amb 26, en desè lloc el Palafrugell amb 24, el Calonja és 11è amb 23 punts, el quart 12è amb 23, en 13è lloc trobem l'Escola de Futbol Gironès Sàbat amb 20 punts, el Calaguidor, que és 14è amb 18 punts, i els dos darrers classificats, la Sauleda, 15è amb 18 punts i tancant el Farners amb 14. La propera jornada serà ja també la número 20 en aquesta categoria de segona catalana en el seu grup primer i tindrem els següents enfrontaments. Sporting Vidarenca, Porqueres, Calonja, Blanes, Escola de Futbol Bos de Tosca, Palafrugell, quart Sant Jaume Olot B, Fornells, Abadesenc, Sauleda, Farners, Calaguidor, Vilablareix i tancarà jornada el Begur, Escola de Futbol Gironès Sàbat. Aquests seran els partits d'aquesta propera jornada en aquesta categoria. Baixem una categoria, ens n'anem cap a la tercera catalana, també
en el seu grup primer, on aquesta setmana hem tingut aquests guarismes. Jornada 19, Base Roses 2, Bàscara 1, Roses 2, Bisbalenc 1, també trobem el Roses City 4, Portbou 1, Camallera 0, Marca de l'Am 5, l'Esplais 1, Monells 2, Empuriabrava Castelló 1, l'Escala 0, Sant Pere Pescador 4, Agullana 0 i un altre 4-0, Llançà 4, Futbol Club Bellcaire 0. Així les coses, la classificació encapçalada per la Base Roses amb 39. Amb 36 trobem en segon lloc l'Escala, tercer el Bisbalenc, 32 punts pel Futbol Club Bellcaire, en quarta posició la Mercadelanca, s'ha enfilat fins a la cinquena posició amb 30 punts. El Llançà el trobem amb 28 punts i en sisè lloc, setè és l'Esplais, també amb 28. Vuitè trobem el Portbou amb 27, també amb 27 punts. Novè, l'Empuriabrava Castelló. El Monells, que el trobem en desè lloc i 27 punts. El Roses City és 11è, també amb 27 punts. I el 12è és el Sant Pere Pescador amb 19. En 13è lloc trobem també amb 19 punts el Roses B. El Bàscara, que és 14è, amb 18. El Camallera, 15è, també amb 18 punts. I tancant l'Agullana amb 12 punts. La propera jornada en aquesta tercera catalana en el seu grup primer serà ja també la número 20 de campionat i tindrem els següents enfrontaments. Monells, l'Escala B, Futbol Club Bellcaire, Roses City, Marca de l'Am, Roses. Trobarem també el Bàscara, Empuriabrava Castelló, Agullana, Base Roses, el Bisbalenc, Sant Pere, Portbou, Camallera i Llançà Esplais. Aquests són els partits de la propera jornada. Anirem a repassar també el grup 3 d'aquesta quarta catalana, grup on trobem el Base Roses B. Aquesta setmana els nois de Josep Samadí que perdien per 4-1 com a cross 4, Base Roses B 1. El Base Roses B el trobem classificat, en aquest cas, en penúltima posició, 15è lloc, amb 15 punts a la classificació. I el proper partit que tindran els rosins seran, en aquest cas, la jornada 20 i rebran a casa el Sant Privat d'en Bas. I ja per tancar el repàs aquest en el món del futbol masculí, anirem a repassar també els resultats a la quarta catalana. Començarem en el seu grup primer, amb aquests guarismes. Jornada 19, Fortià 0, Borrassà 5. També trobem el Roses City 0, la Jonquera 3, Cabanes 1, Garriguella 2, Peralada 3, Recreativa Marca 1. Trobem també el Vilafant 2, Cistella 2, el partit entre el Futbol Club Vallmuga i el Llers va ser suspès, i també trobem el Lledó 3, Salvatans 0, a més del Cadaqués 0, Espolla 1. Així les coses, la classificació queda encapçalada per al Peralada B amb 46 punts, 41 segon el Vallmuga, amb un partit menys. També trobem el Borrassà amb 38 també l'Espolla, i el Cadaqués amb 37 punts en cinquè lloc. Roses City amb 35, sisè, la Jonquera amb 34 en setena posició. El vuitè és el Lledó amb 30, el Cabanes, que és novè, amb 25 punts. En desè lloc trobem el Fortià amb 22 i en 11è lloc el Vilafant també amb 22 punts. 12è és el Garriguella amb 19 punts a la classificació. En 13è lloc trobem el Recreativo Marca amb 10 punts. 14è és el Salvatans amb 9. En 15a posició trobem el Cistella amb 8 punts i tancant el Llers amb 4 punts a la classificació. La propera jornada en aquest grup primer de la quarta catalana serà la 20a i tindrem els següents enfrontaments. Llers, Cabanes, Espolla,
Cistella, també tenim el Garriguella, Cadaqués, la Jonquera, Fortià, Borrassà, Lledó, Recreativo Marca, Vallmuga, Rosa City, Vilafant i tancarà jornada els Salvatans, Peralada B. Anirem a repassar també, en aquest cas, el grup segon d'aquesta quarta catalana, jornada també 19, amb aquests resultats. Medes del Estartit 0, Verges 4, l'Armentera 0, Mont-ras 2, Sant Antoni 0, Vilamalla 3, Palamós B 1, Viladamat 1, també trobem l'Aro 2, Sant Miquel de Fluvià 0, Pals 0, la Pera 2, Pals 2, la Pera 0, perdó, Esportiu Ventalló 1, Siurana 6 i tancar la jornada al Jafre 5, Mas Mascor de Palafrugell 0. Així les coses, la classificació queda encapçalada després de 19 jornades disputades pel Mont-ras amb 41 punts. Segon és el Pals Atlètic amb 38. En tercer lloc trobem el Siurana amb 37. Quart és el Medes Estartit amb 36. El Verges es col·loca cinquè ja amb 34 punts. El Viladamat és sisè amb 33. Amb 31 punts setè el Sant Antoni. El Palamós vuitè amb 31 punts també. L'Aro, que el trobem en novena posició amb 30 punts. Desè és el Jafre amb 29 punts. 11è el Vilamalla amb 28. El Sant Miquel de Fluvià, que és 12è amb 23 punts a la classificació. Mas Mascor de Palafrugell el trobem en 13è posició i 22 punts. L'Armentera, que és 14è amb 9 punts. La Pera, 15è amb 7 punts a la classificació i tancant aquesta classificació l'Esportiu Ventalló amb un punt. La propera jornada serà la 20 ja també en aquest grup de quarta catalana, grup segon, recordem, i serà amb els següents enfrontaments. El Medes, l'Estartit, l'Armentera, Aro, Siurana, també trobarem el Mas Mascor de Palafrugell, Esportiu Ventalló, Viladamat, Mont-ras, el Sant Miquel de Fluvià, Palamós B, la Pera, Jafre, també trobarem el Vilamalla, Pals Atlètic i el Verges, Sant Antoni. Aquests han estat els resultats en aquestes categories, doncs, del futbol territorial. Anirem també a repassar els resultats en el món del futbol femení. En la categoria preferent femenina trobem el Girona 3, Sant Gabriel 0. També trobem doncs, els partits tant del Puntenc, que perdia Pallejà 6, Puntenc 2, i el Porqueres, doncs, que s'enfrontava en aquest cas, viatjava fins a Sant Cugat 6, Porqueres 0. Aquesta ha estat la jornada 19 també en aquest grup. La classificació doncs, la trobem encapçalada pel Barça amb 55 punts, el Girona, que és segon amb tercer amb 43, i els altres dos equips gironins els trobem classificats. El Porqueres, doncs, el Puntenc el trobem en 14è lloc amb 9 punts a la classificació, i el Porqueres un xic més amunt el trobem amb 23 punts i en 9è lloc en aquesta classificació. La propera jornada serà ja la 20a també en aquest grup de preferent femení, i tindrem els següents enfrontaments. El Cerdanyola s'enfrontarà al Girona, Cerdanyola del Vallès, Girona, i pel que fa als altres dos equips gironins, doncs, trobarem que el Puntenc jugarà a casa davant del Sant Cugat, i pel que fa al Porqueres, que ara mateix s'enfrontarà doncs, al líder indiscutible de la categoria. Serà, en aquest cas, Barcelona C, Porqueres. Per tant, doncs, difícil desplaçament per aquest Porqueres de preferent femenina. I ja anirem a repassar també aquesta primera divisió femenina en el seu grup segon, on trobem en aquest cas el Figueres, l'Estartit i l'Olot.
Anirem a repassar aquests resultats. Perquè fa la Unió Esportiva Figueres, que perdia a casa i ho feia davant d'un dels líders d'aquesta categoria. Com dèiem, el Figueres, que perdia a casa, ho feia 1-4 davant del Sant Quirze del Vallès. Unió Esportiva Figueres 1, Figueres 4. I la resta d'equips gironins, l'Olot 0, Espanyol C 9, i pel que fa a l'Estartit, doncs les estartinenques que guanyaven 2-3 al camp de la Fundació Unió Esportiva Vic. Després d'aquests resultats, doncs, la classificació que queda cancel·lada, doncs, trobem els equips gironins en la següent posició, l'Estartit, que és 8è amb 29 punts, el Figueres 10è amb 25 i l'Olot tancant encara sense puntuar. Molt meritòria la temporada de l'Olot, que tot i no haver guanyat cap partit segueixen allà competint jornada rere jornada. I ja anirem a repassar la propera jornada, serà en aquest cas la 20a d'aquesta preferent femenina, amb els següents partits. Olot, Vic, Riu Primer pels equips gironins, i l'Estartit, que s'enfrontarà al Fontsanta Fatjó C, i pel que fa a la Unió Esportiva Figueres, que viatjarà fins a Torelló. Per tant, doncs, aquests han estat els resultats en aquesta primera femenina. I també, abans de tancar, anirem a repassar els resultats al futbol 7 amateur femení, on aquesta 18a jornada, en aquest cas, en el grup primer, el grup on militen els equips gironins, tenim aquests resultats. Pel que fa als equips de casa, doncs, són aquests resultats: Blanes 2, Cabanes 4, i també tenim, pel que fa al Rosa City, una derrota, Atlètic Ripoll 4, Rosa City 1, i pel que fa al Camallera, que no va disputar el seu partit, ja que es disputarà el proper 7 de març a partir de les 9 del vespre. La classificació, després de 18 jornades disputades, doncs, és encapçalada per la Cellera amb 36 punts, segona és el Breda amb 35, tercer el Cabanes amb 30, el Camallera, que també amb 30 punts està en quarta posició, i pel que fa al Rosa City, que el trobem en novè lloc amb 10 punts. La propera jornada serà ja la 19a, en aquest cas, en aquesta categoria, la 18a. Estem parlant aquí de 17 jornades disputades, disputarem la 18a jornada, i tindrem aquests enfrontaments. El Camallera, que descansarà, ja que el seu rival s'ha retirat, el Vallter, i el Cabanes davant del Breda, Cabanes, Breda, i el Roses City, doncs, que tindrà un desplaçament al camp de la Cellera, al camp del líder de la categoria. Per tant, doncs, amb aquests resultats del futbol femení, nosaltres que acabem ja aquest repàs aquí del futbol femení, i anirem ja a parlar del món del bàsquet. L'esport és diversió, il·lusió, treball en equip, però també és rivalitat. Se m'ha considerat una més dintre l'equip, tant pel meu equip com pel rival. Els sentiments i les emocions que experimento cada cop que jugo són molt intenses. L'esport és sense cap mena de dubte una forma de vida que m'han ajudat a ser la persona que sóc ara. És un estil de vida ja que es basa en la superació i el dia a dia. A mi l'esport m'ha fet sentir que la unió fa la força. És la meva vida i la meva passió, m'han ensenyat a lluitar i a no rendir-me mai.